bon dia. Avui els nens i nenes de 5è B us presentem l'obra de teatre de la Volta al món en 80 dies. Esperem que us agradi. El número 7 de Silvis Row a Londres. Un rellotge de paret presideix el saló. Phileas Fogg, assegut ben recte en una cadira, espera l'arribada d'algú. El rellotge marca les 11. Se sent una porta que s'obre i es tanca. Apareix Passepartout. Senyor Fogg? Phileas Fogg? Sí mateix, ets el Roquet? Jo mateix. Em diuen Jim. Quin Passepartout? Passepartout sí. Em diuen amb aquest sobrenom per la meva actitud per escapar de qualsevol dificultat. D'acord, et diré Passepartout. Molt bé, coneixes el meu descobriment? Sí? Molt bé. El primer que has de fer és estar un rellotge a l'Estat, m'entens? Ajustar-lo vol dir que anar exactament com el meu. No un segon amunt, no segon avall, no. Anar exactament com el meu, entesos? Jo he d'anar-me d'aquí uns minuts al Fort Club i no tornaré fins a les 10:30 de la nit. I així que a la cuina té una nota avançada a les tasques de les quals s'està encarregat. Si tens qualsevol dubte, podem parlar en tornar, d'acord? Exactament, d'acord. Porto una vida molt tranquil·la, mai no dormo fora de casa, no estic afiliat, selecció tot. No, en absolut. És el que necessito en aquests moments després d'haver treballat com a pantaló. Bueno, d'Ombula, no serventa un mes. I asseguro que l'únic que desitjo és una mica de tranquil. Aleshores, ens podríem per feina. Hem d'anar. Molt bé, senyor Fogg. Espero que passi un bon dia. Igualment. Una última cosa, senyor Fogg. Ja? Per què vas posar l'anterior dia? Em va portar l'aigua per afaitar-me a 84 graus Fahrenheit. Jo tinc el costum d'afaitar-me amb l'aigua a 86 graus Fahrenheit. Això no es pot tolerar, no es comprendrà. És inadmissible. Això dit, feu un favor d'esperar-vos una miqueta perquè el foc arriba a les 12:30 en punt. I veus? Les 12:30 en punt. Us ho he dit o no us ho he dit? Sí, ens ho has dit. No et preocupis, acabem de començar. Abans que arribessis estan comentant el robatori al Banc d'Anglaterra. Te n'has assabentat? Ho he dit al llarg. Encara no sabem qui ha estat el lladre. No ha estat un lladre. Com que no? Diuen que un robatori d'aquestes característiques no és típic de lladre. Ah, no? Diuen que no es tracta d'un lladre comú, es tracta d'un cavaller, d'un senyor. Un senyor que s'ha emportat 50.000 euros del Banc d'Anglaterra. Quin senyor? Diuen que els bitllets estaven damunt de la taula. El caixer es va girar un moment i el senyor se'ls va emportar sense que ningú s'adonara. En qualsevol cas, ho té difícil per escapar-se de la policia. Han enviat agents als principals ports i estacions del món. I els han oferit una prima de 2.000 lliures i l'agafen. Ui, jo no crec que el pesqui. On vols que s'amagui? La terra és molt gran. Va ser en una altra època, però ara... Com que una altra època, és que la terra s'ha fet més menut? Sense dubte, la terra ha disminuït perquè ara es recorre més de pressa que fa 100 anys. Això ajudarà a fer més ràpides les investigacions. O farà més ràpida la fugida. Ara es pot donar la volta al món en 3 mesos. En 80 dies. 80 dies? 80 dies és molt o poc. 80 dies és poc. 80 dies és una mica just. Massa just, si no comptes els contratemps com la variant d'un tren, el naufragi, el marolatge, els vents contraris, etc. Tot en 80 dies. I naufragis també? També, la volta al món en 80 dies.
impossible! Aleshores, 90 dies? 80 dies. En teoria, Foc té raó, però la pràctica... En la pràctica seria 90, no? 70 dies per fer la volta. 100 euros. No puedo fer. Jo no, però sí que me costaria 20.000 lliures a que un viatge com aquest en aquestes condicions és impossible. Molt possible. La volta no. Sí. Quan? Molt dur. Quan? Avui. Avui mateix? Molt bé, sí, aposto 20.000 lliures. Home, no cal, deixem-ho estar. Sí, ho dic seriosament, aposto 20.000 lliures a que el senyor Foc no podrà fer la volta al món en 80 dies. Fet! Ai, senyor, però si ja sabem que sempre arriba a tot arreu. Aposto 20.000 lliures i asseguro que en 1920 hores, o sigui 15.200 minuts, faré la volta al món. Quan és això? Això quan és? 80 dies, dic jo. Accepto, quan partiu? Hi ha un tren que surt avui a les 9:15. De quart, d'avui. Avui mateix? Avui mateix, avui és 3 d'octubre i hauré d'estar aquí al mateix saló el dia 21 de desembre a les 9:15 de la nit. Deixem la partida per un altre moment, no? I tant, el senyor Foc haurà de preparar-se per al viatge. Sempre estic preparat. Acabem la partida? Dos d'octubre de 1872, casa de Filles Foc. Passepartout està fent alguna feina de casa. Se sent una porta que s'obre i es tanca. Passepartout s'enfila i continua l'escrit. Passepartout! Passepartout, t'he cridat dues vegades. Disculpi, senyor Foc, no l'esperava arribar tan aviat. Ja ho sé, partim d'aquí a 10 minuts. El senyor s'acabarà a viatjar. Ahà. Però, senyor Foc, però i les maletes? Res de maletes, un sac únicament amb 4 coses. Senyor Foc, ha dit la volta al món? Ahà, la volta completa al món. Eren 80... 80 dies, Passepartout. No ets una trepidant? Caram, jo que volia estar tranquil. Passepartout, vés en compte. Dins d'aquesta bossa fico 20.000 lliures per a la cosa del viatge. 20.000 lliures? Vinga, afanya't, no tenim massa temps. El tren s'espera. Passepartout han ocupat els seus aliens dins del compartiment. Amb un toc de xulet, el tren es passa en marxa. Filles Foc, sense dir ni una sola paraula, mira per la finestra. Passepartout, encara aturbit, tria el sac amb els diners, quan de sobte fa un crit de desesperació. Ah! Què passa? Passa que... amb tanta pressa he oblidat... Què? He oblidat apagar el llum de casa a la meva habitació. Bé, no passa res. Però que m'enganes tu escolta la versió. La gent va i ve que ha acabat un viatge per casa. Entre els viatgers hi ha l'agent de policia. Fixi la seva nova veu. Ja em diràs tu a mi què fem aquí plantats. On estem? A Suez, a Granada Suez. A Suez? No saps exactament on estem. Això té pinta de que per anar molt lluny. I què fem, que som aquí plantats? Esperem. Esperem què? Dorothy, no em posis nerviós, esperem un vaixell. Però James, ja fa no sé quant de temps que esperem i encara no suat res. Dorothy, no em diguis James. Recorda que sóc fix, delictiu fix. Vix, disculpa. I tu la meva ajudanta. I la teva dona? Bé, sí, i la meva dona, però has volgut acompanyar-me. Així que ara només és la meva ajudanta, ajudanta de delictiu fix. Però James, he volgut acompanyar-te per estar al teu costat, perquè vull estar amb tu. Perquè t'estimo, coseta meva. Dorothy, sisplau, i és quieta, que tenim una missió. Ja ve, calma. I, detectiu Fix, em podria dir quan té previst arrestar el lladre que busquem? Quan ho trobem. Ah, que
que acaben de trobar. I tant, dona, pensaves que el lladre estaria esperant? Què et fas? Per què mires de la gent? Que ets un professional. En un moment donat, tots poden ser sospitosos. És una foto que et vaig passar abans? Per descomptat, aquí la tens. Deixa'm veure. Bé, aquí tens la lletra com esquema. Segons les informacions secretes que em van passar... Si són secretes, no es poden dir. Ah, sí. El cas és que el lladre no pot parar massa bé. I, detectiu Fix, em podria dir quants diners et donen si el trobes i l'arrestes? Si el trobo i l'arresto, 2.000 lliures. 2.000 lliures? 2.000 lliures? James, anem a buscar el lladre per ara mateix. D'ara sí, hem de ser discrets. A més, fins que no arribi l'ordre d'arrest, no podem arrestar el lladre. Resumint, ni tenim ordre d'arrest ni tenim lladre, oi? Efectivament. Sí que estem enganyats, però no sortim a casa. No, bé. I, detectiu Fix, em podria dir què és l'ordre d'arrest tan en portuguès? No m'ho diu. Si el paper posa una ordre L'arrest? Efectivament. I sense ordre d'arrest no hi ha lladre. I sense lladre no hi ha recompensa. Perfecte. Bon dia. Bon dia. Podria fer-li una pregunta. Ah, sí, és clar. On són les oficines del cònsul anglès? Sí, evidentment. Però un moment. Aquest passaport no és seu. No, la muda del passaport s'ha quedat a mi. Jo treballo per ell. Però haurà de presentar-se urgentment a l'oficina del cònsul. No, puc anar jo. No. És totalment indispensable. I on són les oficines del cònsul? A la plaça 200 metres cap allà. Aleshores me'n vaig a buscar el senyor Foc, perquè no li ha una rebaixada bastant. El tinc. Viatjava en aquell mateix vaixell que està a punt de desembarcar. James, tranquil, fes el favor, relaxa't. No em diguis James! Fix, tranquil, relaxa't. L'he trobat, el tinc. He trobat el lladre del Banc d'Anglaterra. I On està? he parlat amb el seu acompanyant i viatjaven a la vaixell Mongòlia i està a punt de desembarcar. El lladre ve cap aquí? Això és fantàstic. Bé, en realitat va cap a l'oficina de cònsul a fer visar el seu passaport. I aleshores, què fem? No sé, no podem. No tenim l'ordre de res, no podem fer res. Se t'escaparà un Fix. És el lladre. El reconeixes? Oh, i tant, és clavat. Dorothy, d'aquesta apallissada mandat s'esconde un lladre, el pitjor lladre del món. Sí, Fix, però si vist el passaport i se'n va, per ell. No podem deixar escapar. Marit, em dic si hi eres tu. Hem sortit, ja no s'ho per telegrafat, si quedem. Això vol dir que anem bé. Això vol dir que quan les vacacions ni per dos ni per. Per tant, anem segons lo previst. Sí, sí. Encara... No vam fer una fer en sempre. Són les 10. Té més cal, el rellotge va traduït, són les 12. No, com que va endarrerit? És possible. Crec que no vas canviar hora de vam sortir de Londres i per això el rellotge va traduït dues hores. És possible. El que que posar de la porta a la tomata del sol. Perdoni. Disculpi, senyora, em podria dir l'hora? Oh, i tant, són les 12. Gràcies. Vostè. Efectivament, són les 12. Hauràs de canviar hora del rellotge. No, ni pensar-ho. Aquest rellotge és una herència de família i no penso tocar-lo. Aleshores no seràs d'acord amb el sol. Pitjor per el sol serà ell qui s'equivocarà. Ja veuràs com més temps en reduït arriba. M'és igual, no penso tocar-lo. Ah, sí? Ja veuràs com arribar a un ball i encara anirà més retard. M'és igual, no penso tocar-lo. Tu mateix. Jo mateix. Jo de culpa seria l'hora. Que no, que no! Tu mateix. Jo mateix. Ens n'anem. Sí, anem. Ho he escoltat tot i definitivament crec que és el lladre que busquem. A que sí, venen de Londres i tenen pressa per viatjar cada vegada més lluny. Tot quadra. Només et falta una cosa, Quina? l'ordre d'arrest. Vaja, però estan a condemnar-se. Ja, Se t'escaparà un Fix. deixa'm pensar.
Ja ho tinc, si no us podem retindre, demanarà si també de $1 a Mumbai i si us retindrem. N'estàs segura? De l'únic que estic segura són de les 2.000 lliures de recompensa. D'octubre de 1872, a bord de Mongòlia, cap a Bombay. Navegant per la Mar Roja i l'Oceà Índic. A una part del vaixell, Phileas Fogg i el seu criat Passepartout gaudeixen d'un meravellós viatge. A l'altre extrem del vaixell, Fix i Dorothy intenten passar desapercebuts i no cridar massa l'atenció. 10 dies més tard, el vaixell arriba a Bombay, el 20 d'octubre de 1872, 2 dies abans de l'imprevist. D'octubre de 1872, al port de Bombay, Phileas Fogg i Passepartout es passegen entre una multitud de gent de diferents països. Mongòlia hauria d'haver arribat el dia 28. Avui estem a 20 d'octubre. Hem guanyat 3 dies. I em trenco surt cap a la puta avui a les 7 de la nit. Però senyor Foc, tenim 3 dies. Necessitarem més endavant. Va, sí, encara continuem amb la idea de fer la volta al món. Sembla que se li passaria. Tu, t'ha costat molts diners. Però els diners no són el més important. Efectivament, és important és demostrar que podem fer la volta al món en 80 dies. Però estem a l'Índia, és un país molt bonic i hi ha moltes coses per veure. Tens raó, podem fer una passejada fins a la piscina de Déu. Si saps passaport, que ara per la tercera o tren cap a Calcuta. A Calcuta, jo per a Calcuta. Just a l'altra banda de l'illa. El tren travessa tot el país i podràs gaudir del paisatge. A veure, Però és que continuarà el viatge o que es quedaran a Bombay? Jo què sé, tu què creus? Jo crec que es quedaran a Bombay. Jo no tinc gaire clar, sembla que va cap a l'oficina del cònsul. Sí. No podem perdre de vista. Creus que ha arribat l'ordre d'arrest? Tant si ha arribat, com si no ha arribat, no podem perdre de vista. Vols dir? Què tinc un pla? Com? Tinc clar. Ui, James, si no el conegués diria que em fas por. Dorothy, arriba un punt que si les coses no van com tu vols. Ui, James, si no el conegués diria que és maligno. realment em sembla una llàstima no haver pogut gaudir una mica més amb el ball. Ja s'han dit a les perdudes que fer una cosa. Ja, però una passejada. Sí, temps, ja s'espera. Atenció, atenció! No hi ha dolor, no hi ha dolor! A continuació, aquesta meravellosa dona caminarà sobre els vidres descalç. Caminarà sobre els vidres i no sentirà el més mínim dolor. Senyor Foc, ens quedem a veure'ls. No hi ha temps. El tren s'espera. Però encara tenim temps. No, no, no. Vinga. No, no. Atenció, atenció! A continuació, aquesta meravellosa dona caminarà sobre els vidres descalça. Descansa? Descalça. Descansar, que valenta. Vinga, quedem-nos una miqueta. Està bé, una miqueta, però només una miqueta, eh? Descalça sobre els vidres. Ai, ui, ai, ui, ai. No hi ha dolor. Grupo. I ara l'exercici més difícil, per al qual necessitarem 2 voluntaris. Jo! L'Homenet Passet, l'Homenet Passet i el seu acompanyant, l'Homenet primer. No, no, això és res. Vinga, senyor Foc, que pot ser divertit. Introduirem els nostres voluntaris en unes grans bosses i seran travessats per
aquestes grans espases. Ah, caram, no. Traieu-me d'aquí, per favor. Va ser hijos, no sé, pero No, no vull saber. Atenció! Ah! ¿Y hacer mal? No, però quasi, m'ha passat per la frente al fred. Atenció! Ah! Ja ho tenim! No hi ha dolor! Atenció! A mí me fa pessigüeres. Bravo, molt bé. I ara, si no li res, podria fer una resposta meravellosa. Que tenim una miqueta de pressa, gràcies. I ara ens n'anirem cap a un altre lloc a fer una demostració d'encantament de serps les més perilloses del món. Oh, Encantades pel so de la flauta. has clavat. Pintats sobre la mateixa als 72, han passat unes hores i foc i fas perdut. Senyor Nanatos, Ja ho veig. ¿usted creu que arribarem a temps per al tren? ¿Usted creu que arribarem a temps per agafar el tren? El farem per segur. Quedem-nos una miqueta, quedem-nos una miqueta. I ara què farem? Res, no podem fer res, no ho veus? I ara què passa? No passa res. Com? Potser això forma part dels contratemps previstos per al viatge. Espera, això, el tren està... He perdut el tren. Això estava previst, però no passa res. Vindat sobre la 1872, han passat unes hores i foc i fas perdut no segueixen la mateixa situació. ¿Será posible que no haya pasado ningún per aquí desde fa hores? Estàs tu, desperta, home, a mi sempre em passa aquí. Sí, era una mica incòmode, però al final he trobat una bona postura. Hola, has sentit algú? Sí. Sí. El perdut perfectament. Molt bé, has ajudat-nos? Per què ho parleu així? És clar, disculpa, amic. ¿Podries ayudarnos? Ah, ayuda, sí, pero no gratis. I que estos que són? No li facis cas, ja buscarem un altre. Però si no ha passat ningú per aquí des de fa hores. Sí, jo us ajudo a vosaltres, però vosaltres m'ajudeu a mi. Sí, sí, el que calgui, però per favor, traieu-nos d'aquí. Però sí, però no gratis, eh? Que sí, però feu-nos les coses d'una vegada. Per fi, pensava que em quedaria a viure aquí dins. Escolta, amic, necessitem més ajuda. Més ajuda amb els diners. No em deixa passar una. Bé, he perdut un tren molt important i necessitem un altre mitjà de transport. Impossible. Tens una miqueta? Algun amic que tingui que ens pugui transportar? Amic... No, impossible. Impossible no hi ha res, així que ja estàs donant una solució. Ah, sí, tinc un amic. Tinc un amic amb un mitjà de transport, Perfecte, on està? però no és un mitjà de transport normal. És igual, anem? Però quin és? Molt típic a l'Índia. Pots dir de què rius? És que no és un mitjà de transport normal.
coneixen alguna Phileas Fogg i Passepartout van anar a la cerca del seu mitjà de transport, un elefant. És ràpid aquest elefant? Ràpid? És molt ràpid, és rapidíssim. I s'ha acostumat a fer grans trajectes? Ah, no, és un elefant de competició, però estic domesticant-lo perquè faci grans. Però no, el meu amic és el criat. I de què s'alimenta? Ara menja sucre, molt sucre. El cas és que nosaltres anem a Calcuta. Calcuta i molt lluny. Sí, molt lluny, podríem jugar. Ah, no, un elefant no és bo. Què vol que compri? És clar, jo no necessito un elefant. Sí, el necessita per anar a Calcuta. Sí, ja, però després... Sí, com sigui, l'elefant no juga, només així. D'acord, el compro. 1.500. 1.000, no, ni pensar-ho. 1.600. No, Tierra. 1.600. no, és res. Res de res. 1.700 i no se'n parla més. Res de res. És el elefant. 2.000. 2.000. Fet, l'elefant és vostre. D'acord, perfecte. Dóna-li 2.000. I qui el conduirà? Vaja, això no havia pensat. Jo no sé com poder agafar. Tinc un amic que podria conduir. Bé, digui si pot vindre i Aquí el tenim. Exacte, jo tinc el meu telefon. molt bé, tu ens portaràs a Calcuta. Però no gratis. Al conductor li costarà 700 lliures més. Està bé, dóna-li 500 lliures. Però jo, per 600 lliures, jo aprenc a conduir elefants en un moment. Dóna-li 600 lliures. A través de l'Índia. Phileas Fogg i Passepartout viatgen a l'elefant. Condueix per l'Índia. Contemplen el paisatge de la selva i fan bona part del recorregut pels boscos desconeguts. El pas de l'elefant... Ai. Phileas Fogg intenta aparentar que li ha aquesta sortida a la perfecció, mentre Passepartout, tot distret, parla amb l'hindú i regala de tant en tant un tros de sucre a l'elefant per animar-lo a continuar la marxa. El pas de l'elefant és bastant accelerat, cosa que fa que avanci un dia més de la meitat del camí. Què passa? Això què és? Què passa? Això què és? Què són aquests crits? Crec que és millor que continuem la marxa. Silenci, silenci. Aquests crits no m'agraden gens. Silenci, serà millor que ens amaguem. Amaguem-nos. Per què? Amaguem-nos. Amaguem-nos de què? Deixeu-me! Auxili! Deixeu-me anar! Animal, sóc innocent, jo no he fet res! Deixeu-me! Volen cremar-la. Cremar-la és una barbaritat. Deuen ser alguna secta perillosa. Sé que no vas fer la lleva, però en qualsevol cas l'interès que la Deixeu-me! Ni se us acudeixi encendre la foguera, perquè us pelo a tots!
té. Hem de salvar-lo. Impossible, som molt perillosos. Vull intentar-ho. Si ens agafen, ens faran un mateix. Si el senyor Foc ha dit que vol salvar-la, és que vol salvar-la i s'ha acabat. Molt bé, i com? Deixa pensar. No hi ha massa temps. Deixeu-me, covards, deixeu que puga defensar-me. El temps s'encendrà. Defensaràs, acaba. Ai, que divertit! Més difícil encara. Què fas? Pues si no tens arma, no podràs. Ai, mira, me molesta. I aquella colla de gossos muntanya segrestada enmig de la selva. Horrible! Verdaderament horrible. Volien cremar-me. Quina barbaritat! Això en el senyor Fossar li va acudir aquella idea de les disfresses mediambientals. Realment, tan correcte i recte com ell estava molt preciós a però mai va perdre la serenitat. També de tema, com es diu? Soc Auda. Au. Auda, quin nom més bonic. Aleshores, Auda, quins són els vostres plans? Els meus plans? Jo no tinc plans, soc una dona lliure, puc fer el que vull. I vosaltres, quins plans teniu? Acabem d'arribar a la punta i ara hem d'agafar un vaixell que va com i En definitiva, fer la volta al món. hem intentat. N'apunto! Sí, fantàstic. No li sembla una idea fantàstica, senyor Fox? Ah, esclar. Si voleu acompanyar-nos, Ho serem bé. Senyor Fox, s'ha tornat a fer-hi? Això també estava previst. esclar, no és previst, és estat previst. En fi, moltes gràcies per això. Moltes gràcies per això. Les que gràcies no resultin. Jo m'estranyava que se li oblidés. Esclar, hem de complir el que haguem fet. Aquí tens el regal del bosque. On? No compreu. El regalet és per a tu i moltes gràcies. Senyor Fox, senyor Fox, em sembla injust. L'elefant era nostre. I l'havíeu pagat. Però si l'havíeu pagat. Ja ho hauríem pensat. Almenys el conductor s'ha posat ben content. No m'estranya fer el negoci de l'any. Oblido, escolta, anem a buscar el nostre vaixell. Un altre vaixell. Doncs que queda. I com ha anat de temps en el vostre viatge? No vaig ni perdre. Els 2 dies que vam guanyar els hem invertit en el viatge. I en una nova acompanyant. Sí, esclar, encara voleu acompanyar-nos en aquest viatge? M'encantaria, si no és cap molèstia. I doncs que no, com més serem, més riurem. Vinga, Pascal, tu, deixa't de romanços i anem a buscar el nostre vaixell. No tinc ni idea de com han arribat fins aquí. Jo tampoc tinc ni idea de com hem arribat fins aquí. Qui deu ser la jove que s'acompanya? El protector per aquestes terres. Com el contacte? Sí, home, una banda de negra té el protector per que sap que els jocs participants i els facilitar la política. Exacte. Aquí espero per gastar. He anat a l'oficina de Fox. I què t'ha dit? No et creuràs, però no ha arribat l'hora de la pesta. Ja.
més allà. I aquest així també va fer. Molt bé! De totes maneres, que és una mica de canviar. Si no fos per les dues lliures... Llavors, em sembla bé que anem a jugar? L'únic que em sembla que és una d'octubre de 1872. A bord del vaixell Gran Contrans. La mar sense cap problema rellevant. Únicament per qüestions normals de la navegació perden 24 hores i el viatge es retarda un dia sobre el propi. El de novembre de 1872, una taverna Fatú ha fet una paradeta per beure una cosa d'oblidar l'estrès que li provoca un viatge tan bon. Apareix i si acosta la cambrera serà dolor. S'ha de xixar i es servirà la beguda. Carmela, una altra copa, per favor. Poseu-li al seu costat. Com, home, ja m'està una cosa. No sigui bolde, sol vull compartir un bon moment amb vostè. D'acord. Vol alguna cosa per beure? Sí, un gotet de licor. Carmela, un gotet de licor per al senyor. Molt bé. Ui, sí, que si no es pot parlar així. Així com? No sé, amb la Ela. No parlem amb la Ela. És igual. I esteu de visita a Hong Kong? La visita sí, però ens anem de seguida. I cap a on anem? Cap a Yokohama. Com? Cap a Yokohama. Cap a Yokohama? Al Japó? 300 quilòmetres que som igual, on anem? I quan marxeu? Demà mateix. Demà no, el vaixell cap a Yokohama surt avui mateix. Sí, he d'anar a avisar-se a poc. No podem perdre aquest castell. Però acabem-nos la copa. Això sí, Salut. Candela, una altra copa més per a mi, per al meu amic. una altra, no sé si podré. El senyor Foc us esperarà, no us preocupeu. És cert. Salut. Ui, Que no teniu alguna cosa? no, era un gotet. Ui! Solet i deixa solet. Això farem. Ui! I ara que no teniu alguna cosa, no noteu res d'estrany. Una mica estrany. Sembla que estic embarassada. Llibre xinès. Si has begut, comences a manejar. Si has begut, Comences a manejar. la terra no pot passar. I el senyor Foc no podrà ser avisat. El vaixell no es passa. Pescadors de Hong Kong. Phileas Fogg i Auda. 7 de novembre de 1872. Pescadors de Hong Kong. Phileas Fogg i Auda es
que va arribar ahir, no és així? Sí. Jo sóc Sir Charles Bronson i ella, la meva dona, Lady Cathy Bates. Encantada. Igualment. Pot ser quan t'heu d'agafar el vaixell carnàtic? Així és, però sembla que van preparar les seves famílies. Efectivament. Una llàstima perquè hem de continuar el nostre viatge. Una llàstima, sí, perquè no hi ha ningú altre vaixell d'aquí 8 dies. 8 dies? No crec que sigui tant. Deu haver algun vaixell més petit que faci més de veure. No, només hi ha vaixells de càrrega. Bon dia. Bon dia. No crec que sigui un bon dia. Vaja, i això? Tal com està el món, cap dia pot ser un bon dia. Que optimista. Soc Phileas Fogg i vinc des de Londres fent la volta al món. Jo soc John Marco, soc el capità d'aquest vaixell. Un vaixell molt bonic, per cert. Bonic? És un traste. Però si té veles i tot. Me queden 4 dies. Vaja, el cas és que estem buscant un altre mitjà de transport perquè vam perdre la nostra vaixell ahir. Mala sort, hauran d'esperar els dies. Això ja ho veurem. Sempre pensé que la gent de Londres era ben estranya, com que escolteu. Encara portem més de la meitat, però en el camí, en fi, segons els meus càlculs, portem 2 dies de retard. No crec que arribem. Això no pot ser. Estem fent la volta al món en 80 dies. Per això volia proposar-li de portar-nos a Yokohama. A Yokohama? Sí, per què no? A Yokohama? Us dirigiu a San Francisco? A San Francisco? Sí, per què? Aquest vaixell pot arribar a San Francisco? No sé si pot arribar o no. El cas és que no sé. Perfecte. Perfecte què? Perfecte. Anem a San Francisco. Jo no transporto viatges. No considerar-nos com part de la carga. Quants dies necessitarem per arribar? No ho sé, segons el servent. A l'Intercatera també té motor, però alguna part del viatge s'ha de fer amb vela. Quants dies necessitarem? Potser fins i tot no hi arribem mai. Quants dies? És un vaixell molt vell, podria ser perillós. Puc pagar-li 5 lliures per dia. I una prima, com pot ser el dia? 3 de desembre a les 9:15 de la nit. 100 lliures per dia? Ahà. El Tancadero és el millor vaixell de la seva categoria i mai no va fer. Arribarem a San Francisco sense molts problemes. Si amb els diners podrà fer-li una reformeta. Els grans compartits, immediatament si voleu. Sí, estic preparat. No perdem més temps. Doncs anem a més. Anem. A bord del Tancadera, s'ha fet la nit, lluna plena i, a la coberta, Phileas Fogg i Ada la contemplen. Ja hem fet la meitat del viatge. Això vol dir que estem a Sant Hipòlit de Londres, no? Ahà. Estem just a l'altra banda d'on va començar. Ahà. Senyor Fogg, Sí? volia dir-li que estic molt contenta d'acompanyar-nos a aquesta aventura. Nosaltres també estem molt contents d'estar acompanyats. Quina lluna més bonica, no? Ahà. Auda? Sí? És que no l'he anat. Bona nit. Quina lluna més bonica, no? Ahà. Em vaig a dormir. Aquest
Aquest home té la sang dolçada. Teresa sembla 1870. Filias Foc i Aude han arribat a Sant Francisco. Allí la sorpresa es retroba amb el seu estimat Passepartout. De seguida van a buscar el mitjà de transport que es porta d'altra banda del país i agafen un tren, seguits com sempre per Fix. Semblava que s'estrujava per arribar a temps i podia agafar un vaixell que es portés al Japó. Però no, al mig són atacats per una tribu d'indis que volen arrencar-li la cabellera. Se n'escapen i per poder arribar a Londres agafaran un mitjà de transport més estrany de tots, un globus aerostat. Sempre de 1872. El globus ha aterrat a Liverpool i tots es dirigeixen cap a l'estació de trens. Vinga, fallem, no tenim molt temps. Quan queda per a Londres, on ens trobem? Això és divertit. Jo vaig dir que arribaria a 1 d'hora. I avui arribaré. Estem just a 6 hores. Encara és possible. Un moment. Un moment, no tenim ni un moment. Vostè és el senyor Phileas Fogg? I tant. I ara, i tant que és el senyor Fogg. Vostè és el senyor Phileas Fogg? Sí, soc Phileas. En nom de la reina queda arrestat per robatori del Banc d'Anglaterra. Estàvem a punt d'aconseguir-ho. Si haguéssim posat el tren... Dong, dong, dong. Senyor Phileas Fogg, sembla que hi ha un malentès. Vostè s'assenta increïblement al verdader lladre de la Banc d'Anglaterra que van arrestar fa 3 mesos. Ho sap bé. Cap de suro! Moniato! Passepartout, Aude i el mateix senyor Fogg passegen amb aires de perdedors.
Foc està molt a prop seu per ser millor. Ara que sóc una vapor envergador, Jo també soc una dona molt envergadora. aleshores estem per acompanyar. Senyor Foc! Què passa? Mireu la data del diari. Avui és 21 de desembre. Hem guanyat. Com és possible? El sol. Hem fet la volta al món en sentit contrari del sol. I hem guanyat un dia. Això vol dir que fallem. No tenim massa temps, anem a reformar. De desembre de 1872, a Reform Club. Tots els socis miren a la porta per on ha de passar Phileas Fogg. Si el senyor Fogg vol guanyar l'aposta i faltant un minut per l'hora assenyalada, es veu un silenci sepulcral. I coincidint amb les campanades que marquen el final de l'aposta, Phileas Fogg fa la seva aparició amb l'auda i seguit del seu pres personal. Es sent un ambient d'alegria, aplaudiments i eufòria que indica que el senyor Fogg ha guanyat l'aposta. Hem guanyat!